L'atur torna a baixar a Terrassa després de l'increment del mes d'octubre. A finals de novembre, la ciutat tenia una taxa d'atur del 16,1%. El conjunt de la comarca, el mateix mes, es tancava amb 462 desocupats menys que a l'octubre. El Pla de Desenvolupament Industrial es presenta als agents socioeconòmics en un acte que s'ha fet a la seu de la Cambra de Comerç de Terrassa. La directora general d'Indústria, Núria Batriu, defensa la necessitat d'un pacte nacional de la indústria que permeti a Catalunya afrontar etapes de dificultats i garantir el benestar de futures generacions. El document analitza la situació actual amb fortaleses i debilitats. Sant Cugat acull l'entrega del Premi Voluntariat que atorga la Generalitat de Catalunya en motiu del Dia Mundial del Voluntariat. L'Associació Alba de Tàrrega, que treballa per a la integració de persones amb discapacitat, ha estat la guanyadora d'aquesta edició, la número 23. Què tal? Bona tarda, benvinguts. Com dèiem, l'atur torna a baixar a Terrassa després de l'increment que va haver-hi el mes d'octubre. Així, a finals de novembre, la nostra ciutat tenia una taxa d'atur del 16,1%. El conjunt de la comarca, el novembre, es tancava amb 462 desocupats, menys que l'octubre. L'atur torna a baixar a Terrassa després de l'increment del mes passat. A 30 de novembre hi havia a la ciutat 16.934 persones sense feina, 106 menys que l'octubre, un 0,6%. La taxa d'atur local és el 16,1%. En els darrers 12 mesos, la bossa de desocupats ha baixat en 2.338 persones, un 12,1%. Al conjunt del Vallès Occidental, el novembre es tanca amb 59.527 persones sense feina, que són 462 menys que l'octubre, un 0,8%. La taxa d'atur comarcal és el 14%. En els darrers 12 mesos, l'atur ha baixat a la comarca en 7.867 persones, un 11,7%. La desocupació ha baixat en tots els municipis de la comarca, excepte a Barberà, Castellbisbal, Matadepera i Polinyà. La taxa d'atur més alta la segueix tenint Badia, que encara supera el 20%. El Pla de Desenvolupament Industrial s'ha presentat aquest dijous als agents socioeconòmics. La directora general d'Indústria, Núria Batriu, ha defensat la necessitat d'un pacte nacional de la indústria que permeti a Catalunya afrontar etapes de dificultats i així garantir també el benestar de les futures generacions. Al maig es va aprovar per ple el Pla de Desenvolupament Industrial de Terrassa, que traça les línies estratègiques a seguir per atraure empreses i inversions a la ciutat. Aquest dijous s'ha donat a conèixer el Pla Empreses i Agents Econòmics en un acte a la Cambra de Comerç. El document analitza la situació actual amb fortaleses i debilitats. El govern ha de saber treure profit dels punts forts i intentar corregir els febles per atraure empreses i generar nous llocs de treball. El tinent d'alcalde de Desenvolupament Econòmic, Miquel Samper, recorda que Terrassa té prou terrenys i polígons preparats per acollir inversió i convertir la ciutat en el veritable pulmó industrial de Catalunya. Hi ha qualificats com a terrenys industrials. Can Guitart, tenim els Vallots 2 amb 900.000 metres quadrats d'extensió i tenim la Franja Nord amb 600.000 metres quadrats ja preparats per a activitat innovadora d'alt valor afegit. Cal aprofitar això. Catalunya no va sobrada de terreny, nosaltres el tenim. I el POUM estableix que tenim unes pastilles que hem de ser capaços de tirar endavant perquè efectivament puguin esdevenir ocasions per a les empreses. A la presentació s'ha convidat la directora general d'Indústria, Núria Batriu, també consellera delegada d'Acció de la Generalitat. Defensa la necessitat d'un pacte nacional de la indústria que permeti a Catalunya afrontar etapes de dificultats i garantir el benestar de futures generacions. Aquest estiu ja se n'ha creat la taula i els 6 grups de treball que han d'elaborar el document. Qualsevol pacte que vulgui vertebrar un model industrial que estarà basat en un model d'innovació, que estarà basat en un model d'internacionalització, en un model de sostenibilitat i de compromís amb el territori, amb l'economia circular i amb el model energètic i amb el model d'infraestructures, ha de ser un pacte de país i, per tant, volem que això també sigui un pacte del nostre Parlament, un pacte que ens permeti desenvolupar un projecte a llarg termini. La directora general d'Indústria aplaudeix que Terrassa ja tingui el seu propi pla de desenvolupament industrial. Per Núria Batriu,
Les complicitats del territori com aquesta són les que donaran encara més consistència al Pacte Nacional d'Indústria. Més coses, al barri de Bol Palleres de Sant Cugat del Vallès continua ampliant la seva oferta comercial. En aquesta ocasió ha estat la cadena de supermercats alemanya Aldi la que ha apostat per obrir un establiment en aquest barri en un creixement de la ciutat. La cadena de supermercats Aldi ha obert aquest dimecres a Bol Palleres el primer establiment de la companyia a Sant Cugat. L'espai, situat al número 129 de l'Avinguda de la Via Augusta, ha generat 20 llocs de treball. La nova botiga, que obre d'un quart de 10 del matí a un quart de 10 de la nit, té una superfície de més de 1.200 metres quadrats i ofereix als clients 89 places d'aparcament. L'Aldi de Bol Palleres és el primer de la companyia alemanya que té un obrador de pa de cara al públic. L'empresa també ha apostat per una presentació de mercaderies diferent i un nou mobiliari. A Sant Cugat, com bé dius, no hi eren presents i això no vol dir que no fes molt temps que estiguéssim buscant una ubicació dintre de la ciutat. I per què? Doncs home, perquè és una ciutat amb un potencial econòmic molt important, que hi ha molta gent que teníem desatesa. Ens va sorgir la possibilitat d'aquesta ubicació i ens hi hem tirat de cap. La cadena de supermercats ha contribuït en la recuperació i la documentació d'un jaciment arqueològic d'interès situat en la parcel·la on s'ubica l'establiment. Amb el supermercat de Sant Cugat, Aldi suma 55 establiments a Catalunya, 29 dels quals a la demarcació de Barcelona. Canviant de tema, Terrassa és una de les 10 ciutats catalanes amb un índex de segregació escolar més elevat. Segons un informe del síndic de Greuges, la comunitat educativa local creu que hi ha instruments útils per pal·liar aquesta problemàtica que ha crescut en els últims anys. El síndic de Greuges ha presentat al Centre Cívic President Macià el seu informe sobre la segregació escolar a Catalunya. Ha estat en el marc d'un acte organitzat per la comunitat educativa de Terrassa. Aquest informe, que es va donar a conèixer el passat estiu, detalla que Terrassa és una de les 10 ciutats catalanes amb un índex de segregació escolar més elevat. Comunitat Educativa de Terrassa creu que hi ha instruments útils per pal·liar aquesta problemàtica que ha crescut els últims anys. En elements com el procés de la prescripció en els centres públics i concertats, doncs veure una mica com es redistribueix, com es deixen algunes places que no es tanquin a ràtios en segons quins centres i que puguin, diguéssim, acollir alumnat amb necessitats educatives o la matrícula viva, que constantment recau, sobretot, amb les escoles públiques. Però sí que hi ha perifèries el segon cercle, el tercer, el que vulguis. Vull dir, i al centre l'oferta de la pública és mínima. Mínim, això s'ha de canviar. Des de l'associació esperen que la publicació d'aquest informe es permeti les institucions a buscar una solució. De fet, d'aquí a dues setmanes hi ha convocada una taula rodona amb la participació de tots els partits polítics. No s'han fet les coses bé fins ara perquè hem arribat fins aquí, o sigui que està clar que a nivell urbanístic, a nivell de distribució d'alumnat, o sigui, són molts els factors que ens han portat fins aquí i ja ve de lluny. Aleshores pensem que ens podem prendre com a positiu i com a poder començar a construir i a millorar la situació a partir d'aquesta publicació d'aquest informe. Això ha de tenir una solució col·lectiva, i col·lectiva és sumant forces de la comunitat educativa, de les AMPAs, de l'Ajuntament, de les conselleries, de tothom. Aquí no se salva ni Dios, perquè el problema és molt greu, cada vegada més. El síndic recomana el desenvolupament d'un nou decret d'admissió, mesures actives de planificació de l'oferta i conscienciar les famílies i els centres sobre la necessitat de preservar l'equitat del sistema educatiu, entre d'altres propostes. Per cert, que el passat curs escolar es van jubilar al Vallès Occidental 231 treballadors del Departament d'Ensenyament. La majoria és personal docent, però també hi ha d'altres professionals de la institució a la nostra comarca. A tots ells se'ls ha fet una trobada de reconeixement aquest divendres al matí a l'Auditori Municipal de Terrassa. L'emotiu acte ha omplert l'auditori de mestres de primària, secundària i escoles d'adults, però també de tècnics dels serveis territorials al Vallès Occidental i inspectors, personal administratiu i de serveis. D'aquests 231 treballadors jubilats a la comarca, 47 són de Terrassa, entre docents de primària i de secundària, a més de no docents. Tots ells han rebut una carta de felicitació. L'acte ha comptat amb la presència del director general de Professorat de Centres Públics de Catalunya, Ignasi García Plata, i de la directora dels Serveis Territorials d'Ensenyament al Vallès Occidental, Carme Vigués i Julià.
La façana de l'Ajuntament de Terrassa s'ha il·luminat aquest vespre de dijous de color vermell dins de les activitats organitzades en commemoració del Dia Mundial de la Lluita contra la Sida, organitzades per la Comissió de la Sida de Terrassa. Paral·lelament, aquest dia ha vingut també marcat per un bon grapat d'activitats, entre les que destaquen els estands informatius i distribució de preservatius a diferents punts de la ciutat. S'ha fet als centres d'atenció primària de Mutua Terrassa i al Consorci Sanitari. També als instituts, biblioteques municipals, centres cívics i la plaça del Raval de Montserrat, a l'igual que l'esmentada il·luminació de color vermell de la façana de l'Ajuntament. Altres punts de la ciutat també han tingut activitats en aquest Dia Mundial de la Sida, com ara a les associacions ALBA, AIDE i LGTB, als mercats i a d'altres serveis de l'Ajuntament de Terrassa. L'associació ALBA de Tàrrega ha guanyat aquest dijous el 23è Premi del Voluntariat que atorga la Generalitat de Catalunya, concretament la Generalitat en el seu Departament de Treball, Afers Socials i Família. L'acte, que s'ha fet coincidint amb el Dia Mundial del Voluntariat, ha tingut lloc a Sant Cugat del Vallès. Sant Cugat ha acollit l'entrega de la 23a edició del Premi Voluntariat que atorga la Generalitat de Catalunya en motiu del Dia Mundial del Voluntariat. L'associació ALBA de Tàrrega, que treballa per la integració de persones amb discapacitat, ha estat la guanyadora d'aquesta edició que per primera vegada en la història dels guardons s'ha celebrat fora de Barcelona. És veritat que aquests premis fa molts anys que es fan, però sempre s'havien fet a Barcelona. Jo crec que és important que el voluntariat que es visibilitzi, que el voluntariat és a tot Catalunya i, per tant, que aquests premis els puguem anar desenvolupant i anar donant a diferents indrets de Catalunya. L'associació ALBA ha estat escollida entre 21 candidatures per destacar en temes d'innovació social, associacionisme i voluntariat. El jurat ha premiat el seu projecte Podem i Volem amb 10.000 euros. El Romén és de l'equip dels voluntaris d'ALBA, de la coordinadora de voluntariat, l'Avió, però sobretot del Joan. El Joan encara no fa menys d'un mes que va entrar a ALBA dins dels programes de joves universitaris amb talent que s'incorporen a les organitzacions per professionalitzar-la. L'acte ha comptat també amb la participació de l'entitat guanyadora de l'edició passada, Comtal, que lluita per trencar el cercle de l'exclusió a barris del centre de Barcelona, així com amb el testimoni de dos voluntaris de l'ONG Proactiva Open Arms que han fet seva la veu de tot el col·lectiu i han conclòs que el voluntariat no té preu i no es pot pagar amb res. Fer les compres de Nadal i col·laborar amb el rebost. La botiga Buben del carrer Fontvella ha aconseguit unir les dues coses. Des de l'1 de desembre es poden adquirir tota mena de complements de la marca Ocho Nubes i alhora ser solidari. Un 5% del valor dels productes es destinarà al rebost. La iniciativa ha començat aquest dijous a la tarda amb un showroom especial, una exposició de tots els productes que estan a la venda, però encara estarà activa durant uns quants dies més. L'escuderia Montjuïc ha mostrat la seva història en una exposició al concessionari Superwagen de Sant Cugat del Vallès. Un grapat d'expilots de la dècada dels anys 70 s'han aplegat en aquest punt, que disposa més d'un museu automobilístic. Una vintena d'expilots de l'escuderia Montjuïc, que va competir fins a finals dels 70, s'ha reunit en un dinar al museu dedicat al pilot Joan Fernández, situat a les instal·lacions de Superwagen a Sant Cugat. L'escuderia Montjuïc la van fundar en el 1968 i entre els pilots més destacats estava Joan Fernández, 20 vegades campió d'Espanya, que va arribar a conquerir un 5è lloc amb l'escuderia en el circuit de Le Mans. Fernández va competir des dels 17 anys, primer en motociclisme amb Montesa i després va canviar a l'automobilisme. Va ser copilot de Salvador Fàbregas per després començar una exitosa carrera en què va guanyar tot tipus de curses a Espanya i també a Europa. Sí, vaig córrer per Montesa, el Paco Voltó va ser el meu mestre i els cotxes, el Salvador Fàbregas, el president del RAC, era el pilot i era el copilot. I que vaig fundar amb el Juncadella, el Comacross, el Paco Godia i jo, i va ser un èxit. El Museu de la Fundació de l'Escuderia Montjuïc es pot visitar a la tercera planta del concessionari Superwagen a Sant Cugat.
El programa El Submarí de la Ràdio Municipal de Terrassa ha estat aquest divendres al Raval de Montserrat, davant mateix de l'Ajuntament de Terrassa. Durant les dues hores d'emissió del programa Magazine, conduït per Mariona Tomàs, s'ha parlat, entre d'altres temes, i amb la presència de diversos convidats, del Dia Mundial de les Persones amb Discapacitat, que se celebra demà. L'escriptora Júlia Prunés, a la que podem veure en aquestes imatges, ha presentat els seus llibres Els contes de la Berta. També s'ha comptat amb la presència d'un dels components del grup musical OBK, que celebra els 25 anys d'existència. El Submarí també s'ha fet ressò de dues exposicions, una d'elles la de la Casa Soler i Palet, obra de Marco Galmachi, i l'altra de l'estudi Tigomigo. El Submarí tancarà l'any al carrer el proper 16 de desembre a la plaça Vella amb motiu de la Fira de Santa Llúcia. La tradicional obra de Nadal santcugatenca Pedra i Sang torna un any més al monestir de la ciutat. Els santcugatencs podran reviure la història de l'assassinat de l'abat Viura pel cavaller Berenguer de Saltells al segle XIV. Pedra i Sang, l'obra que explica l'assassinat de l'abat Viura al monestir de Sant Cugat, torna amb 6 representacions a la sala capitular del claustre entre el 25 i el 28 de desembre. Aquest any repeteix la majoria de l'elenc de l'any passat amb els actors santcugatencs Xavier Tor en el paper d'abat i Carles Martínez en el de rei Pere III cerimoniós. Les entrades ja estan a la venda a la Casa de Cultura i a la web de Pedra i Sang amb un preu de 15 euros i de 12 per les 50 primeres. Com cada any, un dels grans atractius de la comèdia, escrita per Josep Maria Jaumà i amb la música de Josep Alavedra, és la renovació de dues de les escenes. Com sabeu, hi ha una molt clar per veure Pedra i Sang, que és aquestes escenes 5 i 7 que es van renovant cada any. Sabeu que l'escena 5 sempre parla de temes locals i l'escena 7, que li diem l'escena de la guerra, és la que parla de temes més internacionals. El que passa que són top secret els elements que apareixen en aquestes dues escenes. Pedra i Sang es representa el dia de Nadal i de Sant Esteve a les 8 del vespre i els dies 27 i 28 de desembre amb doble funció a les 7 de la tarda i a 2:15 de la nit. L'entrada inclou una visita guiada pels llocs on van passar els fets històrics. Marisa Josa i Albert Novellón han posat veu a alguns dels sonets de William Shakespeare traduïts al català. La lectura s'ha unit a les interpretacions musicals del grup Sons Cèltics, dirigit per Jordi Reguant. Un espectacle únic d'una sola representació per commemorar el quart centenari de la mort del dramaturg i poeta anglès que s'ha fet aquest dijous a les 8 del vespre a la nova Jazz Cava de Terrassa. El recital s'inclou dins del cicle de poesia i música La Deu de les Veus, que organitza Mirall de Glaç, el grup literari d'Amics de les Arts. Tu ets la desena musa i no et puc comparar amb aquelles que abans... Tinc ulls i cor en guerra per dividir el pillatge del teu retorn. La revolució del color de Rosa Torres és la protagonista al Centre Cultural de Terrassa fins al 26 de desembre. L'exposició és un conjunt de pintures en forma de paisatges. Les obres s'acosten a l'abstracció gestual amb enèrgiques línies de color negre. Línies, colors i molta força. Són les sensacions que captura i transmet Rosa Torres en les seves creacions, un conjunt de pintures en forma de paisatges que aquests dies es poden veure a l'espai La Galeria del Centre Cultural. Presentada per l'Espai GEDART, l'artista hi exposa fins al 26 de desembre els seus quadres més recents, unes obres que s'acosten a l'abstracció gestual amb enèrgiques línies negres per evolucionar cap a una major síntesi a l'hora d'abordar el tema de la composició. Rosa Torres redueix qualsevol element anecdòtic i la pinzellada gestual se substitueix per la disposició del color en grans plans. Aquesta pintora i gravadora va néixer a València l'any 1948. Després d'estudiar Belles Arts i amb la influència d'un pare catedràtic de dibuix, a principis dels 70 va entrar en contacte amb les avantguardes valencianes, com l'Equip Crònica i l'Equip Realitat. En el primer hi va treballar com a pintora de taller, alhora que va iniciar una fructífera relació amb la Galeria Rosalía Sender de Madrid, que avui manté. Allà hi va realitzar la seva primera exposició i des de llavors ha fet més de 50 mostres individuals. El 1982 va representar Espanya a la Bienal de Venècia. A més, ha participat en més d'un centenar d'exposicions col·lectives a tot Espanya, Brasil, Mèxic, Estats Units, Venezuela i França. I amb la informació d'aquesta més que interessant exposició al Centre Cultural de Terrassa, tanquem l'informatiu al dia. Gràcies per fer-nos costat durant tota aquesta estona, desitjar-los que passin molt bona tarda i, sobretot, molt bon cap de setmana. A reveure.